Tercer de ESO, funcions, expressió analítica. Als vídeos anteriors, bàsicament, hem treballat en la representació gràfica d'una funció. Hem vist el gràfic d'una funció, hem vist quin era el domini, quin era el recorregut, quan era creixent, quan era decreixent, el que significava la continuïtat i la tendència. En aquest vídeo anem a veure que n'hi ha moltes altres formes d'expressar una funció, no únicament la gràfica. Anem a comentar aquestes formes d'expressió d'una funció que no és únicament la gràfica i ens anem a centrar bàsicament en el que se diu expressió analítica. I també veurem la raó de què ho fem. Vale? Comencem. Punt 5. Expressió analítica d'una funció. Nota, diu, la informació d'una funció pot venir donada de moltes formes, com a gràfic, com a enunciat, com a una taula o com una expressió analítica. Veiem alguns exemples, el que hem comentat abans. N'hi havia moltes formes de veure-les, anem a veure ara una sèrie d'exemples. Mireu, la manera més fàcil, la que recordem, és el que anomenem l'exemple gràfic, la representació gràfica d'una funció. En aquest cas, tenim una funció on tenim a l'eix de les X el temps, donat en minuts, a l'eix de les 6 tenim la distància donada 5 km i això pot representar, per exemple, el que s'allunyem de la nostra casa al llarg del temps. Per exemple, aquí ens estem allunyant, aquí ens mantenim, vol dir que estem aturats, ens tornem a allunyar, estem aturats i tornem cap a la nostra casa. Seria un exemple gràfic de lo que seria una funció. Però a banda de l'exemple gràfic, es podem també trobar en exemples, per exemple, com un problema amb enunciat. Per exemple, l'enunciat aquest diu, una àguila és del niu, caça un conill, torna al niu, torna a eixir-ne i caça un colom i torna al niu. Això ho podem representar gràficament, el que acabem de dir. L'àguila està al seu niu, caça un conill en aquest punt, torna al seu niu, que estarà en aquesta distància d'aquí, torna ara bé i caça un colom, és a dir, a una certa altura caça el colom i torna al niu. Per tant, tota representació, un exemple amb enunciat, també el podem poder transformar, una funció donada en un enunciat, i la podem transformar en un gràfic per a veure'l d'una manera simple. O també es podem trobar que el gràfic el podem donar en forma de taula, per exemple. Això és un exemple en forma de taula. Ens donen una taula, ens donen el pes, que serà la X, i el preu, que va ser la Y, en euros, d'un producte qualsevol, per exemple, pomes. I diem que si el que compre pesa 0 euros, doncs pagaré. Pesa 0 quilos, pagaré 0 euros. Si pesa 1 quilo, pagaré 2 euros. Si pesa 2 quilos, pagaré 4 euros. 4, 8, 5, 10. I això ho podem representar gràficament. Mireu, agafem per exemple el color groc i anem a representar-lo. Diu que quan pesa 0 quilos, paga 0. Si ho mirem aquí, ho anem a fer-lo en gran per poder-lo veure millor. Mireu. Diu que si pesa 0 quilos, paga 0 euros. Que quan pesava... Massa gran que no es veu, perdoneu. Vale, ara fem una miqueta més menudet per a veure el millor, aquí la taula, que tinguem la taula al costat, vale, aquí ho tenim tot, vale? Diem que quan pesa un quilo paga 2 euros, quan pesa un quilo paga 2 euros, lo gustaría per aquí dalt. Quan pesa 2 euros, quan pesa 2 quilos, aquí tenim els quilos, que és la X, vale? I aquí tenim la Y, que són els euros, quan pesa 2 quilos paga 4 euros, doncs per a 2 quilos paga 4 euros. Quan pesa 4 quilos, pagaré 8. Quan pesa 4, pagaré 8. I quan pesa 5 quilos, que per exemple estaria per aquí més o menys, doncs per a 5 quilos, pagaré 10. Si vos fixeu, tot això es pot unir mitjançant una línia i tenim la gràfica que ens representa en forma de taula. Ok? És a dir, què hem fet? Tota la nostra feina la podem veure de moltes formes diferents. En aquest cas hem vist la representació en forma de taula. Però també podem fer una representació en forma de taula. Expressió analítica. Per exemple, tots sabem que l'àrea d'un cercle no és més que pi per el radi al quadrat. Si anomenem i a l'àrea i x al radi, l'expressió analítica de l'àrea d'un cercle serà que i serà igual a pi per x al quadrat. I això seria el que anomenem expressió analítica. La fórmula que ens dona la funció que es permet obtindre la nostra funció. L'expressió analítica no serà més que aquella fórmula que es permet obtindre la nostra funció. ¿Vale? Ok? Veiem una miqueta més. Bé, ja hem vist més o menys el que és l'expressió analítica, però anem a veure la definició correcta, d'acord? Definició. Diu, l'expressió analítica és una equació que ens relaciona algebraicament
les dues variables que intervenen. És el que hem dit abans, la fórmula que ens permet obtindre les dades que coneixem. ¿Vale? És una equació que relaciona algebraicament les dues variables. Anem a veure com anem a aplicar aquest concepte a partir d'un enunciat obtindre l'expressió analítica. Veiem el següent exemple. Diu, exemple, mira, lo tenim aquí, diu, exemple, tinc una corda de 20 metres i volem construir un rectangle amb ella i calcular l'àrea que forma. Quina és l'expressió analítica de l'àrea en funció de l'amplada del rectangle? Mireu, el primer que anem a fer per a resoldre el nostre problema és transformar això mitjançant un dibuix. El que tenim nosaltres és una corda, ¿vale? I la mella forma un rectangle, més o menys. En un rectangle, fixeu-vos que les dades fonamentals d'un rectangle són l'amplària, que en aquest cas li diré X, i l'altura, que és Y. La informació que tinc és que la corda mesura 20 metres. Recordeu que aquesta corda, que són 20 metres, tindrà X més X e Y més Y. És a dir, que 2X més 2Y seran els nostres 20 metres de corda. Si d'aquí aïllem la Y, tindrem que 2Y és igual a 20 menys 2X, Y serà 20 menys 2X partit per 2, és a dir, que l'altura simplement serà 10 menys X. Una vegada que ja sabem el que és l'altura, fixem-nos que l'àrea, recordeu que no és més que l'amplada per l'altura, amplada per altura. En el nostre cas, l'amplada que és X i l'altura, la podem substituir per aquesta expressió que ja hem tingut abans, que és a dir, que X simplement és 10 menys X, con lo qual ja tenim l'expressió analítica de la nostra funció, hem transformat, hem obtingut la fórmula que ens permet expressar l'àrea en funció de l'amplada del rectangle que formem amb la corda. Per tant, expressió analítica la podem reduir entre cometes com la fórmula que ens dona el que nosaltres estem buscant. I per últim, per acabar el nostre vídeo, anem a veure els avantatges i els inconvenients que tenen l'expressió analítica respecte de les que hem vist abans, sobretot respecte a el que anomenem el gràfic. Diu, avantatges de l'expressió analítica. Diu, una de les avantatges principals és que és còmoda i breu la seva expressió. Si vos heu fixat abans, per a tot l'enunciat que teníem, se'ns ha quedat una formuleta molt curteta que ens donava l'àrea en funció de l'amplada. La segona avantatge que té és que ens permet obtenir amb precisió la variable dependent. És a dir, si jo tinc la formuleta, com que dona per a cada X, obtindré exactament l'àrea que m'interessa. Per tant, ens permet obtindre amb precisió la variable dependent. Però no té únicament avantatges, també té alguns inconvenients. Anem a veure els inconvenients de l'expressió analítica. Bàsicament són que no sempre és fàcil obtindre l'expressió analítica. Ja veureu que en molts problemes no se pot obtindre. Per exemple, en l'exemple del niu que hem fet, ahir és bàsicament impossible obtindre l'expressió analítica. Per tant, no sempre se pot obtenir. És una expressió en la qual hem de fer càlculs. Jo, en aquest cas, si jo tinc ara, dic que la x val 5, per exemple, en l'exemple de la corda, si la x val 5, tindré que elevar-lo al quadrat i multiplicar-lo per pi, etc., fer càlculs per obtenir l'àrea. I per últim, l'última inconvenient és que no tenim una visió general. Jo ja sé la formuleta, però no tinc aquesta visió general de què és el que fa la funció a llarg termini. Per a fer-lo, què tinc que fer? Tindré que representar aquesta fórmula, obtindre el gràfic i així tindré la visió general. Per tant, resumim una miqueta. Hem vist que tota funció se pot representar de moltes formes, gràficament, en forma de taula, en forma d'enunciat i analíticament. I hem vist que l'expressió analítica no és més que obtindre la fórmula que em dona la variable dependent en funció de la independent. És obtindre la fórmula, la equació. I hem vist que aquesta equació té una sèrie d'avantatges, com ser còmode i breu, que permet obtindre amb precisió la variable dependent i alguns inconvenients. La dificultat d'obtindre-la, el que ha de fer-se càlculs i que ens dona una visió general. I amb això acabem aquest vídeo i aquest tema. Fins aviat!